Hola, Nico. Hola, Nico. Hola, Nico. Estem al puto toro. Hi ha una infermera que ens vol fer menjar unes xeringues que ens troben. Vinga, va. Esta chica ya se lo ha tragado, ¿no? Esta chica, ella es enfermera. Venga, a la... Sí. Raquel. Venga, Raquel. Va, fot-li. Quin moment. Quin moment, BDB. Un moment, BDB. Hasta el... Molt bé. Va, cariño. Va, cariño. Uixo. Un lingotazo. Rasca. Flipant. Això és la bomba, tio. Venga. Aquí. Venga, va, los campeones. Venga, va. Rasca. Mira que ens han passat coses rares. Tota. Molt bé. Cariño, anaste a veure tu, eh? Sí. Jo no l'he provat, Ah, vale. Bueno, company. Això és tot. No, és que si el pare s'ho rola tot. No. Està gravant encara? Mireu que ens han passat coses rares. Companys, amics, a veure. Si no us vull deixar primer en el pla. Adéu.